Hola, bon vespre a tots. Gràcies per assistir a aquesta trobada virtual. També, doncs, he trobat força interessant les explicacions dels dos companys que m'han precedit. Aleshores, quan fem el torn de debat, doncs jo penso que serà força interessant les preguntes i el debat i la contraposició d'informació. Per començar, doncs, dir que el primer que he fet a l'escrit és mirar de situar el fet de l'exili en el seu context. Això ja ho havia treballat anteriorment. Aleshores, aquí, en comptes de centrar-me en històries particulars, que és força interessant, com que últimament no he investigat en aquest camp prou, doncs aleshores he volgut centrar-ho en aspectes concrets i mirar de valorar-ho, comparar-ho amb l'actualitat, analitzar-ho i donar peu a un debat, proposar qüestions obertes. Per exemple, una cosa que m'ha interessat és l'explicació que ha fet abans en Víctor sobre la desbandà de Màlaga, que van passar per aquí a Mataró, també. Dir que sobre el tema de la desbandada de Màlaga, és a dir, la fugida dels refugiats de guerra des de Màlaga fins a Almeria, que van ser metrallats per l'aviació i els vaixells franquistes durant tota la retirada, que allò devien ser 100 quilòmetres o més per la carretera de la costa. Hi ha un investigador d'aquella zona d'Almeria que ha publicat un llibre recollint testimonis, per tant, doncs, ja tenim més informació. En el Museu Arxiu de Santa Maria hi ha un fons de documents, de telegrames entre les autoritats republicanes d'allà de Màlaga i del govern de la República, que no sé per quin motiu es van trobar a Mataró, es van recuperar i estan dipositats en el Museu Arxiu de Santa Maria. Font primària importantíssima, que en el seu moment, en una sessió d'estudis mataronins, ja devia ser l'any 90 o 89, doncs el company Agustí Barrera va presentar una comunicació que, evidentment, es pot trobar en les comunicacions publicades llavors. Després, doncs, anem a concretar el tema de l'exili. Jo m'he centrat en el del 39, que no és l'únic exili, òbviament. Hi ha el 36, com ja ha dit abans en Víctor Ligos, quan esclata la guerra ja hi ha refugiats, gent que fuig per salvar la vida. Bàsicament, aquí a Catalunya, el 36, la majoria són simpatitzants de l'altre bàndol o gent religiosa o que per raons polítiques i ideològiques es veu perseguida. La rebuda de refugiats de guerra de tot arreu de l'Espanya republicana, aquí a Catalunya, a finals del 38, hi havia, es calcula, 3/4 de refugiats de guerra. Tota aquesta gent, bé, molta d'aquesta gent després va travessar la frontera. També va travessar la frontera, a part dels paisans, els civils, dones, criatures,
l'exèrcit, el grup d'exèrcits de la regió oriental, el GERO, per no dir de Catalunya, diuen la regió oriental, uns 220.000 soldats que un cop s'enfonsa el front a les Borges Blanques, doncs el que fan és una retirada aturant la progressió de les forces franquistes. I com que aquestes ja veien la guerra guanyada, doncs no s'arriscaven gaire. Per tant, la retirada va ser el més esglaonada possible i amb l'exèrcit amb derrota i amb retirada, però mirant d'aturar l'avanç i que no anés més enllà per protegir la retirada de tothom. Aquí a Mataró, sense anar més lluny, el 27 de gener al vespre, després de l'ocupació de la ciutat, que va esdevenir ciutat oberta, doncs a l'altre costat de la riera Sant Simó, en el terme amb Llavaneres, doncs hi havia les tropes republicanes, només d'un parell de centenars de soldats, que van anar retrasant l'avenç franquista un parell de dies aquí al Maresme fins que van arribar a Malgrat l'1 de febrer. Per tant, aquí a la comarca hi va haver uns quants combats també. Recordo que els testimonis parlen a Mataró el 27 i 28 doncs, que se sentien canonades. L'artilleria italiana doncs, disparava contra les forces republicanes en retirada. Doncs això, és l'exèrcit que es retira, en general amb bastant, bé, algunes unitats amb molt bon ordre, d'altres no tant. A més, s'ha de tenir en compte que era una desbandada, totes les unitats estaven barrejades i progressivament els soldats anaven desertant i quedant-se pel camí perquè ja no tenien més possibilitats, ja no en tenien ganes. Només, diguem-ne, els que es veien els més convençuts, els que els hi feia es veien amb més perill, doncs van anar retirant-se. I la població civil, també. Els dies previs a la caiguda de Mataró expliquen els testimonis que la carretera general de la costa, que passava per dins de la ciutat, el camí ral, per això es diu camí ral, doncs hi havia una corrua de tanta gent que no parava ni de dia ni de nit i anaven al pas. Amb els carros, els vehicles, els cotxes, doncs, allà al mig de la marea de gent que no podien avançar. Fins i tot es va produir un accident, una noia d'11 anys va ser atropellada per un vehicle, la van portar a l'Hospital de Mataró i allà doncs, s'hi va quedar, no es va recuperar. Bé, dels mataronins que van marxar el 39, ja dic que em centro en el 39, la majoria ja són coneguts, no m'hi estendré. D'altres doncs, no són tan coneguts, per això el treball que ha fet la Margarida Colomer doncs, el valoro moltíssim perquè molta gent poc coneguda, doncs, espigolant d'aquí i d'allà, s'aconsegueix doncs, tota una informació molt important. Les històries de vida s'han d'emmarcar a dintre d'aquest context. Aleshores, n'esmentaré només alguns. Els que en Joan Peiró, el més conegut, ressaltar alguns aspectes de la personalitat de Peiró. Bo i disposant de passaport diplomàtic, perquè havia estat ministre de la República, no el va fer servir mai. És a dir, no es va valdre dels seus privilegis com a autoritat i es va retirar com a qualsevol altre. Va enviar la família abans, que
es va quedar a la frontera i fins que no la van obrir, doncs llavors no van poder traspassar. Peiró i els seus fills es trobaven a l'altre costat de la línia d'ocupació de les forces alemanes i a intentar passar de la zona d'ocupació a la França no ocupada, de Vichy, doncs va tenir la mala sort que a la ratlla fronterera els gendarmes van fer un escorcoll, el van detenir, el van identificar i aleshores el van passar als alemanys que el van extraditar, no sé si il·legalment, com en companys, i aleshores van anar a parar a mans dels franquistes a la presó de Paterna, a València, i com que volien que col·laborés en la creació del sindicat vertical i ell s'hi va negar per principis, aleshores, després d'amenaçar-lo i d'apallissar-lo, el van afusellar. Li varen dir o col·labores amb nosaltres o ja saps què et passarà. I Peiró, mantenint-se fidel als seus ideals, doncs no va claudicar. Un altre detall, ja que he parlat d'això, Companys o un altre polític republicà, Sugastagoitia o Peiró, van ser lliurats a les autoritats franquistes. Una col·laboració directa entre les autoritats d'un lloc i de l'altre. Perquè si s'hagués seguit fins i tot a la França de Vichy, si s'hagués seguit el procediment legal formal, segurament no l'haurien extraditat. Hi ha el cas de... Bé, hi ha més de 40 casos que l'Espanya franquista va demanar l'extradició al govern francès i, exceptuant un parell de casos, va ser rebutjada aquesta extradició, perquè els càrrecs que presentaven els jutges francesos, que són gent seriosa, doncs van veure que eren totalment absurds i que no hi havia lloc a extraditar-los. El cas més sonat és el de Ventura Gassol, que va ser sotmès a una vista judici d'extradició i les autoritats franceses van denegar la seva extradició. Bé, després, altres noms coneguts. L'alcalde de Mataró, Salvador Cruixent, que ja s'ha comentat. El Salvador Cruixent era l'alcalde al 36 i fins al 37. I després, per desavinences amb el seu partit i altres grups polítics, doncs va dimitir l'alcaldia i llavors hi va entrar en Molist i tal. El Julià Gual, un altre personatge molt conegut, per coses que va explicar el seu fill en altres llocs. Un col·loqui que va organitzar el Museu Arxiu de Santa Maria doncs, el 86 o 96, no sé, motiu de l'aniversari dels fets de juliol, doncs explicava que, com que la seva dona era de la Cerdanya del nord, de l'altre costat de la frontera, doncs tenia nacionalitat francesa i va posar, quan es va retirar, va ser dels últims a marxar de Mataró, va enviar la seva família per endavant i ella es va quedar fins a l'últim moment. Va enarbolar, va penjar la bandera francesa a casa seva, a la muralla de Sant Llorenç. Aleshores, al travessar la frontera, la majoria dels camps de concentració, perquè eren això, els camps de refugiats eren camps de concentració, es trobaven a Perpinyà, al Rosselló. 225.000 persones allà apilonades, quan el Rosselló tenia també 220.000 habitants, doncs va tenir un gran impacte. Això va permetre que a partir del 39, com que molts van quedar,
fixar la seva residència en el Rosselló, van reavivar una miqueta els lligams lingüístics i culturals amb la població de l'altre costat. Per exemple, Julià Gual va participar en la fundació d'una ràdio als anys 50 i 60 fins a la seva mort, a Ràdio Arrels, i tota la tasca cultural que va fer va ajudar a reavivar la catalanitat de les terres del Rosselló que trontollaven una miqueta. Un altre aspecte, no em vull allargar massa, un altre punt que també vull ressaltar, que els exiliats republicans i catalans, entre ells, doncs un percentatge molt alt van tenir una participació primerenca i molt senyalada en el maquis, en la resistència contra les forces d'ocupació nazis. Els francesos, de la França de Vichy i de l'altre costat, de la part ocupada, es trobaven molt bé sota l'ocupació alemanya per qüestions ideològiques. Hi havia un sector molt reaccionari. Fixeu-vos que la República Francesa, la Tercera República, quan els alemanys estan guanyant, nomenen com a primer ministre el mariscal Pétain, un heroi de la Primera Guerra Mundial, que és el que continuarà el govern a la França de Vichy. Hi ha un lligam legal entre la França d'abans de l'ocupació i un cop la França rendida. És el mateix estat. Era la França legal. En De Gaulle ningú se'l prenia en sèrio. Allà a Londres estava amb un despatx petit i els anglesos els hi feien una miqueta de nosa. Passa que la seva constància i el fet que cada vegada més gent el reconeixia va fer que acabés com un heroi, però en principi no li feien cas. La col·laboració francesa va ser molt important. Passa que després, al final, cap al 43 i 44, quan es veia que ja perdien, aleshores van començar a entrar en la resistència francesa. Però sempre, per exemple, mirant de recolzar els anglesos i els americans en els grups de la França lliure de De Gaulle i més conservadors. Els comunistes i altres grups de resistència miraven de mantenir-los a part. Doncs això, qui en el fons va portar la resistència contra els nazis des del principi i amb un percentatge molt elevat eren els exiliats que es trobaven a França. Bé, doncs per mirar d'acabar, només una mica de terminologia. Al parlar d'exili, dos aspectes. L'exili és quan un hom, en contra de la seva voluntat, es veu obligat a abandonar la seva pàtria, és a dir, la terra dels pares, el país on ha viscut, la comunitat, la societat, allà on té els seus lligams. Per tant, exiliar-se, l'exili representa un trencament i, per tant, és un xoc psicològic i moral fort pels que han de marxar. La major part de les vegades l'exili és per motius polítics o militars. En aquest cas, aquests exiliats també els podíem anomenar refugiats de guerra, fugien d'una guerra per evitar la repressió. Bé, doncs això, el motiu pel qual un s'exilia i que no és de forma voluntària. I aquí ho deixaria estar i aleshores espero que hi hagi força debat interessant.